Doncs eh, jo tenia 27 anys quan vaig debutar. Eh, anava molt cansada a la feina, que no sabia si era estrès o què era. Em vaig començar a primar molt, vull dir, de fet em vaig aprimar 18 quilos en 3 mesos. Em van trucar eh, del CAP dient que havia d'anar d'urgències a l'Hospital Clínic perquè tenia la prova de sang. Vaig fer una analítica de sang perquè havia estat com els últims mesos havia perdut molt de pes i tenia molta set, anava molt al lavabo. I vaig començar a tenir els símptomes eh, típics de la diabetis, que és eh, de quan fas el debut, de quan t'apareix, que és que tenia molta set, evidentment, com veus molta aigua, doncs anava molt al lavabo, i tenia molta gana. Pues, a mi cada mig any feien un control per la tiroides i l'endocrino, amb en un dels anàlisis, va detectar que tenia el sucre molt al límit dels nivells normals i la hemoglobina glicada, que això demostra durant sis mesos, més o menys, si has tingut pujades i baixades, estava alterada. I arrel d'això doncs, ja em vaig començar a medicar per la diabetis. Havia sortit a la glucosa 470, eh, va ser una mica un un xoc de dir, ostres, eh, crec que s'han equivocat. Potser ara quan vagi al, al clínic eh, diran, no, no, és que eh, ha sigut un error a la prova. Però no, eh, no va ser així. Doncs pues, prenc unes pastilles, una al matí i una altra a la nit. Segueixo exactament fent la mateixa vida i tot igual, tot. No m'ha condicionat gens. Cada, eh, cada vegada que has de menjar alguna cosa, eh, t'has de, de regular la quantitat d'insulina que necessites eh, que necessites per, per digerir els aliments. Al principi eh, és una mica complicat no?, el regular les dosis perquè, bueno, com, estàs, eh, com estàs tan alt, eh, no sabem ben bé quina és la dosi i quina és la sensibilitat que tens a la, a la insulina. Els crec recordar que vaig començar amb, amb 8 unitats de la que es diu la Novo Ràpid, que és la, que és la insulina ràpida que necessites per quan vas a menjar, i després tens una altra insulina, que és la de la nit o de dia, depèn, depèn de la gent, hi ha gent que se la posa a la nit, com jo, o gent que se la posa al dia, que és una insulina basal que necessites tenir, o que el nostre cos sempre genera constantment i, i no és de ràpida absorció com, com l'altra. Doncs eh, amb l'ajuda del, dels equips mèdics, eh, primer per quedar-te embarassada, et demanen que estiguis amb, amb uns nivells de sucre que siguin bons, sobretot perquè les primeres setmanes d'embaràs són les eh, crucials de cara a l'embrió. I aleshores, doncs, eh, bueno, primer em vaig posar en mans de, dels equips eh, de metges per aconseguir aquests nivells de sucre òptims. I una vegada embarassada, doncs, eh, fent cas als metges, evidentment et fan moltes revisions, et fan molts controls per veure que tot estigui bé. Bueno, diria que, com el, com el dit aquell de no hay malo que por bien no venga, eh, realment els hàbits són més saludables ara. No? Abans no em preocupava tant per la pel que menjava o el que deixava de menjar, quan feia... De fet, no feia esport i vaig començar a fer esport i em vaig regular bastant tot el tema de, de dels hàbits alimentaris i de, i de, de fer esport. O sigui que anem a dir que m'ha canviat a millor. Òbviament, al principi va ser un, una espècie de trauma, no? el primer mes, però bueno, al final t'hi acostumes i, i no, hi ha, no hi ha cap problema. La diabetes és una malaltia que no fa mal, que, que pot anar eh, perjudicant els òrgans si no et cuides. Jo, gràcies a Déu, des dels 27 anys fins ara que en tinc 41, he, he seguit molt el que els metges m'han recomanat i tinc els ulls perfectes, tinc els ronyots perfectes, és a dir, tinc un bon estat de salut, m'he trobat bé, no he tingut mai cap problema, mai he perdut el coneixement, amb la qual si tu fas cas, pots dur una vida normal. Jo he fet muntanya, he fet esquí, no he tingut cap problema per, per compaginar la meva vida, ni, ni personal, ni d'oci, ni la professional, tampoc he tingut cap problema.